Hola a tots, avui us ensenyaré trucs per sumar, restar, multiplicar i dividir fraccions. Un petit recordatori és que una fracció és com una divisió i té diverses parts, que són el numerador, que són les parts que tenim, i el denominador, que són les parts totals que hi pot haver. Començaré explicant-vos un altre truc per sumar dos fraccions. En aquest cas, podríem, com ens ensenyen al col·le, igualar els denominadors, en aquest cas multiplicar la primera fracció per 2 i podríem sumar, però hi ha un truc encara més fàcil. En aquest cas, hauríem de començar multiplicant el primer numerador de la primera fracció multiplicat pel denominador de la segona fracció. I aquest resultat s'hauria de posar com a numerador del nostre resultat. Per continuar, multiplicarem el denominador de la primera fracció multiplicat per el numerador de la nostra segona fracció i ho sumarem amb el nostre numerador del resultat. En aquest cas serà 2 per 3, que ens dona 6, que ho sumarem amb el 4 de la multiplicació anterior. I finalment, el que farem serà multiplicar els dos denominadors. En aquest cas, 2 multiplicat per 4, que ens dona 8. I el resultat final serà 10 vuitens. Aquí teniu uns quants exercicis perquè pugueu practicar vosaltres a casa, el que us acabo d'ensenyar. Ara que ja sabeu com sumar, continuarem restant dos fraccions. En la nostra fracció, la primera cosa que farem, igual que a la suma, serà multiplicar el numerador de la primera fracció i el denominador de la segona fracció. I aquest resultat l'haurem de posar com a numerador del nostre resultat. En aquest cas, 3 multiplicat per 2 ens donarà 6, que el posicionarem com a numerador. I ara continuarem igual com a la suma i multiplicarem el denominador de la primera fracció multiplicat per el numerador de la segona fracció. I aquest resultat el tornarem a posicionar a dalt com a numerador, amb la diferència de que ho restarem. En aquest cas farem 6 menys 4, que ens donarà 2. I per acabar, igual que a la suma, multiplicarem els nostres denominadors, en aquest cas 8. I ens acabarà sortint el resultat 2 vuitens, el qual també el podem reduir a un quart. Aquí teniu unes quantes restes de fraccions perquè pugueu practicar. Ara continuarem amb la multiplicació. Aquesta és la més fàcil de totes, ja que per multiplicar dos fraccions s'han de multiplicar primer els dos numeradors i aquest resultat es posiciona com a numerador del nostre resultat. I continuarem multiplicant els denominadors, que es posicionaran com a denominadors del nostre resultat. En aquest cas, tenim com a numerador 3 multiplicat per 1 i com a denominador 4 multiplicat per 2. I el nostre resultat serà 3 vuitens. I això ja és tot per fer la multiplicació. Aquí teniu uns quants exercicis perquè pugueu practicar. Són molt fàcils. Finalitzaré el vídeo ensenyant-vos com dividir dos fraccions. La primera cosa que s'ha de fer és multiplicar el numerador de la primera fracció multiplicat per el denominador de la segona fracció. I això es posiciona a dalt del nostre resultat, o sigui, com a numerador. I es torna a fer totalment el contrari per obtindre el denominador. O sigui, en aquest cas, 3 multiplicat per 2 igual a 6, que es posa com a numerador, i 4 multiplicat per 1, que dona 4,
que es posa com a denominador. I ja tenim el nostre resultat, en aquest cas 6/4. Aquí us deixo unes quantes operacions perquè pugueu practicar. Gràcies per haver mirat fins aquí. No us descuideu de deixar-li un like al vídeo i de subscriure-vos al canal. Adeu!